Em sembla que era en Sergi Pàmies, no ho voldria assegurar, però que en un escrit a La Vanguardia deia que hi havia més fires medievals ara que en plena edat mitja. Hi ha un grup que em sembla que la seva feina és dignificar una mica les fires medievals, que n'hi ha moltes que tenen... En fi, no entrarem en aquesta discussió. Que l'any 2008 o 2009 o 2010, no recordo exactament, van venir en aquest programa amb un projecte curiós, estrany, novedós, i és això, intentar introduir qualitat en unes activitats que sempre fem en plan d'aficionat. I quan volem imitar un període determinat, improvisem. I aquests senyors no. Més que improvisar, estudien i fan el que han de fer. Són els Dalma Cobrae. I són dos germans que miraculosament... Bueno, això no ho hauria de dir. I es diuen Àngel i Jordi Rodríguez. I un viu aquí tocant a Camós i l'altre a Mianigas. És a dir, Banyolins. Com s'ho va ocórrer? Embolicar-vos amb això. De fet, va ser per culpa de l'Àngel. Perquè jo havia estudiat administratiu aquí a la Professional de Banyoles i ja tenia la vida encarrilada. Llavors... Sí, no hi ha diferència. Sí. Bueno, després era aquella edat que no sabies ben bé si anar a treballar de secretari o no. I vaig conèixer l'Escola Belles Arts d'Olot. Exacte, això és un centre important. Sí, i bé, allà em vaig apuntar, vaig fer el primer any de comuns, que era una mica de tastolletes, t'ensenyava una mica de tot, fotografia, dibuix, escultura... Llavors, el següent any tu ja t'especialitzaves en el que volies fer. En el meu cas, doncs, jo vaig tirar per la branca d'escultura i l'Àngel en aquella època estava fent l'ESO, i quan va acabar era un bala perduda i van dir, ara doncs vine aquí a Olot, que almenys faràs alguna cosa de la teva vida, pinta i dibuixa i fes... I també es va encarrilar amb el tema d'escultura. Després... Se'ns donava bé, realment. Som molt creatius i ens agrada molt el tema de treballar primeres matèries. I aquí sí que ens vam especialitzar una mica, vam guanyar inclús premis internacionals d'escultura. I realment el que anàvem és això, que ens agradava molt la temàtica medieval fantàstica i vam veure que hi havia un nínxol de mercat per explotar que estava molt de moda, que era el tema de les fires medievals. Però és un nínxol que no el veu ningú. Bé, nosaltres hi vèiem una sortida. Més que això, el que vèiem era que se'ns va quedar estancat o s'ha quedat estancat. Nosaltres teníem capacitat d'oferir altres coses, de ser més puristes, d'anar a buscar una mica realment què era un cavaller, no? No s'hi val posar-se una camisa, una espasa i dir jo sóc un cavaller, no. I van començar una mica, perquè feu l'idea, en aquella època no hi havia apenes internet, havíem d'anar a les biblioteques a fer fotocòpies dels llibres que trobàvem d'història i intentar reproduir com podíem una armadura. I sortia com sortia, però ja era diferent, ja era una visió diferent, ja portàvem, era un intent d'armadura i va ser la nostra aportació a la innovació a les fires medievals de llavors. Després, l'Àngel... Al llarg dels anys ens hem anat especialitzant, hem viatjat molt per tota Europa a buscar col·leccions d'armadures, conèixer altres armurers d'arreu d'Europa, moltes i moltes i moltes hores de buscar informació, internet, llibres, saber triar el dolent. I ara estem en un nivell que estem realment contents. Encara no som dels millors, perquè hi ha gent molt bona, però sí que tenim un nivell alt a l'hora de recrear armadures, de recrear tot el que ens proposem una mica. I aquí és on volem aportar nosaltres aquest punt de rigor històric en el mercat, a les fires medievals, que s'ha convertit una mica en fires de... Comprar i vendre. De comprar i vendre, exacte. Bé, que també és honest. També és lícit, totalment és lícit. Que els botiguers, el que passa,
que si en aquestes fires no s'hi afegeix una mica de seriositat, clar, és una pel·lícula de romans... És donar-li un valor. És un tip de riure, bueno, no és un tip de riure, no, és una cosa una mica penós, perquè a més s'ensenya a la gent el que no és. Exacte. De fet, a partir de les fires medievals aquí, de mica en mica ens vam introduir en el món dels audiovisuals, en el món del cinema. Clar. Al fer nosaltres les peces, les armadures, rèpliques històriques, doncs aquí ens van descobrir, com que diguéssim, productores relacionades amb cinema o amb sèries. Hem tingut la sort de participar en tres sèries de Netflix i unes quantes pel·lícules ja de nivell una mica important, a nivell internacional, bueno, mundial. Es poden dir el nom de les sèries o dels... Sí. Les que vulguis. Una que està a punt d'emetre's per TV3 és Els Hereus de la Terra, que ara pròximament ho faran en català, que està molt bé perquè fins ara era en castellà a Netflix i ara aquest mes vaig sentir a TV3 que l'emetrien per TV3 i en català. Llavors, bueno, nosaltres vam fer tota la part de gestió de batalla, vam fer un seguit d'armadures per un conflicte bèl·lic que hi ha, i després vam fer el que seria objectes, que s'anomenen props, que són objectes que surten en primer pla i han de ser fidedignes. Llavors va coincidir també que era en època de pandèmia, que a les 10 havíem d'estar a casa i nosaltres miràvem el rellotge i dic, ostres tu, que això ho volen per ja, ens donaven molt pocs terminis d'entrega i va ser tota una aventura. I la gestió de batalla, recordo que ens la van donar tota a nosaltres i, bueno, llista de contactes i trucar als amics en plena pandèmia, a veure qui vol anar a fer una batalla. Qui volia, qui podia. Realment, l'interessant és que sempre que rodara una producció audiovisual, ens truquen, per exemple, al departament de vestuari, per una banda, i sense saber-ho ells, ens truquen al departament de Tretzo. De Tretzo, clar. I a vegades, inclús, càsting, perquè aquí també vam acabar fent d'ajudants de càsting, perquè vam portar 40 persones capacitades per lluitar, que els havíem fet una mica d'entrenament i tot, i acostumades a portar armadures. I és això, ens trobem que dintre d'una producció portem part des de càsting, a Tretzo, a vestuari, inclús a fer una mica de figuració especial, no especialistes, perquè això sí que hi ha gent molt professional que ho fa, però sí figuració especial. Especialista vol dir els que sembla que juguen la vida. Sí, exacte. Nosaltres estem entremig dels especialistes i els figurants normal i corrent. Però sou una alegria per un productor. Sí, realment sí, perquè els solventem molts de problemes. I també destaquem molt amb això, perquè en aquest món no hi ha empreses o companyies com nosaltres que siguin capaces de satisfer aquestes necessitats que tenen. Perquè esteu en un sector molt concret. La gent fa trets en general, o fa figuracionisme en general, però el que no fa és especialitzar-se en una zona que en una època, que a més s'ha posat de moda. S'ha posat de moda amb Joc de Trons i moltes altres coses. I no passa de moda. I no passa de moda. Portem ja 16 anys i la gent van sortint temàtiques, la gent està enganxada i enganxada i volen més. I realment, per nosaltres és una sort. Esclar, t'ho imagina't un productor que se li encarrega una activitat i troba un especialista com vosaltres. Exacte. És a dir, les fires és el violí d'ingrés i a partir d'aquí us trobeu amb... Jo no sé si ja és un segon terme o ja és un divertimento, perquè arrel d'això també ens hem posat molt en contacte amb museus. Llavors ens demanen o rèpliques de peça històrica, que el museu ells ho tenen en una vitrina, doncs volen una rèplica de tal com havia sigut, o per vídeos. Ara fa poc hem fet el vídeo pel Museu d'Arbúcies explicant tota la història de la família dels Cabreres. És un espai nou que han obert al museu. És l'Espai Cabrera. És l'Espai Cabrera i ens han demanat un audiovisual que dura un quart d'hora, que ha de ser... és una pel·lícula, realment. Us convidem a anar-hi.
i vam estar-hi mig anyet amb els nostres mitjans, però realment amb una qualitat molt bona. I aquí hem tingut la sort de col·laborar amb una empresa d'exhibició de Tarragona, que ells s'han cuidat de fer, a part de la producció audiovisual, la reconstrucció en 3D. I ells han guanyat premis com Arqueologia Romana, Arqueologia Romana, que s'emet molt per TV2 i així. Uh-huh. I de fet ha quedat un producte molt bo, molt bo. I cada vegada estem treballant més per museus. Realment, aquí a Montsoriu ens van conèixer la gent del Castell de Montsoriu, perquè al veure que recreàvem peça, una vegada ens van contractar per fer uns espectacles allà, unes visites teatralitzades, i un dia em va dir, ostres, tu que fas armadures, i per què no vens allà al nostre dipòsit que t'ensenyem els forricots que tenim per aquí? I ells tenien molts de ferros i les troballes que havien trobat, i amb caixes, intentant classificar, però no sabien què era. I en un moment vaig anar allà i els vaig dir, mira, això és això, això forma part d'una brigantina del segle XV, i els hi va encantar, i van dir, mira, a partir d'ara, vine, t'invitem aquí i a veure si ens pots ajudar una mica a identificar aquest tipus de peça. I arran d'això, doncs, bueno, han sortit moltes feines relacionades amb això, amb museus. En definitiva, heu professionalitzat una cosa que era aficionat. Totalment. I com a aficionat, totalment. Era molt deficient. Mm-hmm. És molt deficient, mm-hmm. Perquè... Sí, sí, hi ha moltes mancances. Sí. Escolta, veniu d'Itàlia ara, no? Va, ara ja fa uns mesos, però sí. Sempre de mesos. Just va ser acabat la Fira Medieval de Loja d'aquí a Banyoles. La següent setmana ens anàvem a una aventura, potser la més important que hem fet, que és l'esdeveniment més important del segle XV a Europa, que és el Torneo in Armatura. És un torneig de finals del segle XV, on per entrar-hi has de seguir un seguit de filtres molt importants. És molt difícil entrar-hi. Has de pensar que tot el vestuari ha d'estar cosit a mà. Llavors has de seguir un patró estètic del lloc on te vens. Nosaltres doncs, tenim una moda diferent als anglesos, o als alemanys, o als italians. Okay. Llavors nosaltres ens havíem d'informar, representàvem la família de Bernat Joan de Cabrera, això és plena guerra civil catalana, època remensa, i l'Àngel representava aquest senyor, el senyor Joan Bernat, Bernat Joan. Llavors, havia de ser el noble, acompanyat de la seva dama i del seu seguici. Jordi era el meu herald, teníem llavors un servent, un portaestandard, un escuder, i tot havíem de fer, això era com una família. I ens van acceptar, va ser realment sorprenent, els hi va agradar molt la nostra proposta, vam anar-hi i sí, durant un cap de setmana és totalment immersiu, ni mòbils, ni aparells moderns, ni cigarretes, res de res. Realment on és d'Itàlia, això? Com es deia la ciutat? A Forlì. Estava cap a prop de Bologna. A Bologna. Era un convent, no sé si del segle XV, i l'associació encarregada, una associació que es diu Fama Leonis, que a nivell de recreació històrica és dels més importants d'Europa, són els que se'n cuiden de crear aquest esdeveniment. I recreant això, realment el que era un torneig a peu, sense cavalls, del segle XV. Llavors doncs, has de portar armadures d'alt nivell. Aquestes armadures, ara estan passant imatges i audiovisuals, són armadures valorades entre 12 i 18.000 euros, perquè ens fem una idea. Ja a l'edat mitjana eren caríssimes, vam calcular-ho això, i realment a l'edat mitjana una armadura podria valdre el que equivaldria avui 40.000 euros. Tot i així, doncs, avui dia recrear-los és molt costós, són molts de dies de feina. Vam tenir la sort de que molta part de l'armadura que porto jo la vaig poder fer jo, i les parts més que potser tenien una mica de mancances, doncs em van ajudar uns companys armorers, Giorgio Liot de França i Roman Tereshenko de Rússia. I un cop tens tot l'equipament pots participar-hi. Llavors és un combat real, els cops són autèntics, utilitzem unes espases que no estan afilades però podrien arribar a tallar, la punta sí que està blincada per evitar doncs, ferides, i l'única cosa és prohibit el cos a cos, utilitzar punys o patades i estocar la cara.
a partir d'aquí és... Tu Déu-n'hi-do. Sí, sí, no, no, és realment... Bastant... És molt intens. És fort, és molt intens. Dius, eh? I també va ser un repte perquè nosaltres estem acostumats, quan fem les demostracions, per exemple, aquí a Lògic, o fem els passos d'armes, doncs sí que lluitem, però sempre vas amb seny, i sí que aquí utilitzem cos a cos per fer-ho més visual, més espectacular, però de cop ens trobem amb gent que no hem lluitat mai, també gent molt entrenada, els com jo, i forts també, i ostres, fa impressió. Realment, jo des de dins quedes impactat perquè, ostres, revius un combat real, et pots fer la idea de realment com seria. Des de dins no cal que ho juris. Sí. Sí, sí. I bueno, vam marxar d'allà amb un premi, si vols explicar-ho. Ens van... Hi havia dos premis, un era pel millor lluitador, se'l va emportar un veterà ja, i es donava un altre premi que era la millor delegació. Llavors a la millor delegació se li valorava, eren totes les altres delegacions que votaven en secret a quina li havia agradat més. Per exemple, sabem que tots van votar-me a mi com a heral, com el millor heral que hi havia. Llavors vam emportar molts de punts, després és veritat que vam portar doncs, objectes recreats que vam recrear del Museu d'Art de Catalunya, unes caixes gòtiques, en tot moment les travíem, ensenyàvem, interactuàvem amb la gent, amb els servents, amb els mercaders, donàvem joc. No? I això ho vam valorar molt positivament i la sorpresa va ser que ens van obsequiar amb aquest objecte, que bueno, és un medalló, una rèplica de València, una joia valenciana. I molt contents perquè no ens ho esperàvem i el fet és que a partir d'aquí tota la gent que li agrada el món medieval de rigor històric europeu, que està en xarxes socials, Instagram, Facebook i tot això, doncs s'ha començat a interessar per la nostra feina. Això ha estat molt bé. Has dit una cosa, que rigor històric, això és complicat, eh? Perquè vol dir que si patineu, que es patina habitualment, o només es patina habitualment, diríem, això requereix una feina de recerca molt gran i anar amb molta cura. Molta cura. Realment hem tingut la sort de tenim companys de Suïssa que estan en el món i ens assessoren en tot moment. Hosti, esteu implicats. Has parlat d'un rus, has parlat... Sí, realment sí. Això gràcies a les xarxes socials. Òbviament, com ha dit el meu germà, doncs, fa 16 anys enrere, quan apenas hi havia internet, era molt difícil, però obrir-se les xarxes socials, de cop se t'obre un món davant i les distàncies s'escurcen. Pots parlar amb un rus, pots parlar amb un italià, amb un francès, i més si compartim passions. Nosaltres, quan va començar tot el tema de medieval, un dels nostres grans referents era un escultor, bueno, un artista, podem dir, que és un increïble fent armadures, que és Hugo Serrano. Ell és americà i és increïble. Fa uns treballs d'armadures repujades espectaculars. I era el nostre referent. Que deia, ostres, mira l'Hugo Serrano, no? I miràvem les fotos i ho estudiàvem. No sé com va ser. Tot un dia ens escriu. Ens escriu, ens posem en contacte i aquell estiu ve i dic, ens vam conèixer, ens va fer classes de repujat. O sigui, vam tenir 2 setmanes allà al nostre taller treballant i bueno... I li deia a l'Àngel, ostres, mira, fa anys enrere era un referent i ara l'estem fent carregar el camió, perquè havíem de marxar a Barcelona, sí, sí, al Museu d'Arqueologia, a fer una exposició, i just aquell dia, doncs, ell estava per allà i dir, mira, Hugo, a veure si ens pots ajudar, i ell encantat. I ens vam així quedar una mica perplexos, no?, de dir, ostres, mira, temps enrere, no haguéssim dit mai que podríem conèixer l'Hugo Serrano i ara ens està carregant el camió. Dic, les coses que té la vida, sí, sí, o les xarxes socials... El mateix amb el torneig d'armatura. Durant molts anys nosaltres ho anàvem seguint, era un esdeveniment que no haguéssim imaginat mai participar-hi. I en una d'aquestes vam conèixer un company suís que ell hi participava i un dia comentant-ho vam dir, mira, ens faria molta il·lusió participar-hi. I va dir, bueno, doncs treballem, hi ha molta feina a fer, però treballem junts perquè pugui ser així. I realment ho hem aconseguit i hem assolit una fita doncs, que teníem... que era impensable en el seu moment. Esclar,
no deixa de ser el món d'aquesta producció que trobem, no deixa de ser un món petit. I aleshores tot el món té una connexió. Sí. Exacte. Petit ho dic jo. Sí. Sí. Amb el meu atreviment. Petit sobretot aquí, que és per el que estem treballant. Realment Europa, la resta d'Europa ens porten 20 anys d'avantatge. Hi ha recreacions històriques molt potents, molt bones. Per exemple, el 2015 era el 500 aniversari de la batalla de Gincourt, al nord de França, i vam anar com a espectadors, i era una recreació que hi participaven 4.000 recreacionistes. És impressionant. Sí. Normalment no hi ha tant, no és cap volum de gent, però recreacions de 1.000, de 500, coses que aquí són inimaginables de moment, doncs a Europa fa molts anys ho estan fent. I nosaltres, doncs, el nostre petit gra de sorra és intentar el de fora portar-ho cap aquí, dintre les nostres limitacions i capacitats que tenim. Però és un mercat sense limitació, això, perquè és a dir, la creació de continguts és el gran desafiament del món audiovisual en aquest moment, creació de continguts i, a més, amb una sensació de credibilitat. Això és el que porteu vosaltres. Sí. De fet, un projecte molt xulo que hem realitzat era el 2017, va ser que un dia, obrint el correu, ens escrivien des de Corea del Sud una productora de videojocs interessada en comprar-nos el material nostre, les nostres armadures. Van dir, ostres, no podem fer això perquè nosaltres, bueno, hem de treballar. Hem de treballar. Clar, si t'ho venem ens quedem sense res. No sí, sí. Llavors ens van proposar a veure si eren capaços de fer el vestuari de 10 personatges per un videojoc. Estem parlant que aquesta productora és una de les productores potents a nivell de videojocs i volien fer el que es diu un triple A, que és una superproducció a nivell de videojoc. Encara hi estan treballant, del 2017. I ens van encomanar de fer el disseny d'aquests 10 personatges. Ens van passar un background de cada personatge, la seva història, com volien que fos, i la nostra feina va ser, doncs, dissenyar... Convertir en personatge. Sí. No? Sí. Nosaltres dissenyàvem dos o tres elements, per exemple... Una espasa, no? Una espasa, tres tipus d'espasa, tres tipus de botes, tres tipus de pantalons, tres tipus d'armadura... I ells anaven triant. Llavors, quan ho van decidir-ho tot, vam haver de fer realitat tots aquests dibuixos, aquests dissenys. Estem parlant de Corea del Sud, eh? Sí. Un tros. Sí, i la productora és Pearl Abyss, que un dels seus jocs estrella és el Black Desert. És un videojoc molt potent. I bé, quan vam tenir tot el material fet, ho vam enviar cap allà, i ells tenen uns escàners d'última generació. Llavors vesteixen una persona, l'escanegen de dalt a baix, i ja tenen tot el modelat del personatge. Inclús es pot moure amb l'armadura, i ens demanaven inclús els colors, o sigui que deuen tenir uns escàners que... Bueno, impressionants. Ara els hi surt més a compte fer això, escanejar ja un material ja comprat, que no tenir 20 modeladors de 3D treballant durant molt de temps. Són les nostres tecnologies. L'èxit ha sorprès la mateixa empresa. Quan veu començar fa 16 anys saltant de fira en fira, sí. Qui es podia esperar tot això? Nosaltres realment no. Vull dir, ens hi hem anat trobant. Jo també us estic descobrint, sí. Estic descobrint un món que... També me'n recordo al començar, portàvem potser 3 anys i una vegada ens van tocar els de TV3 per realitzar el programa d'un ciència-ficció. Sí, era l'Anatomia d'un rei. Anatomia d'un rei. Que exhumava la tomba de Pere el Gran, sí. I llavors ens van demanar de fer la recreació pel documental. Va ser una aventura. Però arran d'aquí, en el seu moment van dir, ostres, ens acaben de tocar els de TV3, però nosaltres era també una fita molt important, i ara ja portem, no sé si, 4 documentals de ciència-ficció amb els de TV3. Ara és una cosa més, com diguéssim, del que fem. Heu dit que heu fet pel·lícules també, a part de les sèries. Sí, vam estar treballant, per exemple, amb una pel·lícula de Promise. La Promesa. La Promesa, sí. Que hi treballava l'Oscar Isaac, que és un personatge de Star Wars, de l'última generació.
I en Christian Bale. I bueno, aquí també ens van contractar com a figuració especial, vam fer algun element de Trezzo i hem estat en, un anunci també molt xulo d'un videojoc, el Game of War, que aquest el van televisar per la Super Bowl. I el vam gravar, el vam rodar a Santes Creus. Ens van llogar a Trezzo, però també van, com que just quan ens van contractar ja estaven fora de pressupost, van dir, mira, fem una cosa, us lloguem la Trezzo que tenim fins aquí, però per compensar-vos també us contractem a Trezzo i a vestuari. I vam poder treballar-hi dins i veure realment. Per nosaltres, l'experiència ha sigut la més potent que hem treballat mai a nivell audiovisual. L'espectacle totalment més vist del món. I hem participat també en la sèrie de Joc de Trons, però per mi era molt més espectacular el desplegament que van arribar a fer per aquest anunci que pas per la mateixa sèrie. Va, això és una bola de neu, cada vegada és més gran. Cada vegada en sabeu més, cada vegada ho feu més bé. Cada vegada hi ha més produccions ambientades en aquests entorns i cada vegada sou menys discutibles o més indiscutibles. Hem de plegar ja. Què heu d'explicar alguna cosa que esteu fent? Bueno, que aquest any traiem el segon volum del nostre còmic. Sí. Que vau guanyar un premi en el primer que vau treure, era el 17. El 17, eh? Sí, sí. El Saló del Còmic de Barcelona ens van donar el premi a votació popular al millor còmic del 2017. Això vol dir que dibuixeu, també? No, nosaltres vam engrescar un dibuixant, que és en Sergio Sandoval. De fet, ell és dissenyador, ha estat en pel·lícules de L'Avento del Fauno, és el que va dissenyar el Fauno i aquest món de Guillermo del Toro. I casualment ens vam conèixer, li vam proposar, li vam explicar el món del Mako Brahe, li van encantar, ens vam contactar amb un guionista, amic seu, i arrel d'això doncs, vam treure el primer volum. I ara aquest any, enguany, trobarem el segon ja. Quan somieu, a quina època somieu? Costa de dir a vegades. No. Sí. Som multivers, anem saltant d'època en època. Exacte. Perquè no només fem medieval, ara arrel d'això també ens han demanat segle XVI, XVII, XVIII, i cap avall. Fantasia, de tot. Totes les temàtiques agudes i per haver, en algun moment donat, les hem tocat. Gràcies per venir. Feia 15 anys que no ens veiem. Dels 16 que porteu, d'aquí 16 anys, no sé si serem, vosaltres sí, eh? No ho sabem. Enhorabona. Em sorprèn la magnitud de la tragèdia, saps? Perquè, és a dir, analitzar-vos a vosaltres només per les fires medievals és una miopia en el que hi hem caigut molts. Enhorabona. Moltes gràcies. I que això que uns germans tiren endavant dos vegades enhorabona. Moltes gràcies. Gràcies. Pleguem amb un llibre de fotografies i una sorpresa en què s'ha convertit el Mako Brahe. Que tinguin un bon cap de setmana.